Mossanaires, avui a fer circuit urbà. I com ho farem? Doncs dirigint-nos per la carretera de Castellar fins passar al Monument de la Dona Treballadora i arribant al parc i dirigint-nos cap a les esglésies de Sant Pere, on ens aturarem a fer algunes fotografies, el Sotapont el Romà, el Pont de la Mútua i el nostre destí, Castellcartoixa. I què faran els mossanaires? Doncs el de sempre, una bona foto, hissada de bandera, posar i plegar. Avui era la Maria José Delgado, la nostra bandera, amb el seu marit, l'Antonio, que faran el que fem sempre, plegar i desplegar. Sortint d'aquí, tornarem cap al nostre punt de sortida, que no és altre que la carretera de Castellar. Abans, però, Casa Bauman, i sempre pensant en la gent que per la pesta porcina avui no podrà anar als llocs que tant els agrada, l'entorn natural. I agraïment, com sempre, al nostre Miravet. I què més us puc dir?